recordo, clar, una escola immensa, uns patis que donaven allò al bosc, aleshores era majoritàriament bosc, i clar, la sensació de dir, uau, allà on ara hi ha cases, nosaltres fèiem cabanes amb canyes, cabanes amb matolls que trobàvem. Clar, per mi allò era com allò no ho havia vist només a les pel·lícules i de cop i volta va ser com... Jo recordo la meva infantesa molt, molt feliç en aquella època. I tot i que la meva classe era una mica dura, jo tenia uns mestres excepcionals i jo crec que per això vaig voler després també ser mestra, no? Perquè realment em vaig trobar referents de persones. Tinc un record molt, molt viu, per exemple, de la Milós, que crec que encara és mestra, que va ser la nostra mestra de català i d'anglès, i crec que va ser una època on a mi em van despertar el desig d'aprendre, que crec que és la funció de l'escola. Aquella època era quan l'anglès tot just començava, no?, entre les escoles. La Milós ens va dir que faríem una obra en anglès, quan tot just sabíem 4 paraules, no? I vam ser capaços de fer una obra d'anglès. Desperta el desig d'aprendre, però perquè al davant tens una persona que també té moltes ganes d'aprendre, no?